Benvinguts de nou. Avui farem un experiment PEP amb diòxid de carboni. Un gas curiós perquè és un dels que va inspirar la teoria del flogist. Recordem que el flogist era aquella matèria que feia possible que els cossos poguessin cremar. Però bé, avui farem alguns experiments amb diòxid de carboni que el tenim en equip. Això, de veritat, Pep, és diòxid de carboni? I tant, és diòxid de carboni en fase sòlida. Caram, i a quina temperatura ha d'estar això per estar sòlid? Ui, això està uns 80 graus sota zero, molt i molt fred. Magnífic. Doncs, Pep, què faràs ara? Ara el que faré és, en aquest diòxid de carboni sòlid, com que està tan i tan fred, si li afegim aigua a temperatura ambient, que està a uns 20 graus, aquest contrast de temperatura el que farà és fer una evaporació molt ràpida d'aquest diòxid de carboni. La seva sublimació passarà de la fase sòlida a la gasosa. I afegeixo l'aigua i ja veiem com surt aquesta boira. I fins i tot, el que provarem de fer és, amb aquesta aigua sabonosa, fer una bombolla de sabó que contingui aquesta boira. Ah, a veure... Per tant, posaré una capa de sabó a la boca del recipient i veiem quines bombolles més xules. Uala! Unes bombolles amb boira dins. Que xulo! Els nostres amics alquimistes no podien determinar la quantitat de CO2 que s'escapava. Aquest és en Lavoisier. Aquest és el primer científic químic que coneixem en la història. Ell no creia en la teoria del flogist, perquè, malgrat és veritat que quan cremes una fusta perd una quantitat de massa, que s'escapa, com estem veient aquí, perquè el que s'escapava és el mateix d'aquí, s'escapava diòxid de carboni. Però hi havia altres experiments que va fer Lavoisier que va comprovar com a vegades aquestes reaccions augmentaven la massa. Per exemple, ell va cremar estany i va cremar mercuri i va veure com la massa de l'estany i la massa del mercuri s'incrementava. Igual que quan un ferro es rovella. La massa d'aquest clau rovellat és més gran que no la massa del clau original i això és perquè ha incorporat oxigen. Segons la teoria dels alquimistes, el fet de que hagi augmentat la seva massa i en realitat hagi marxat alguna cosa, només ho podien explicar perquè tingués massa negativa el flogist, cosa que avui en dia ja no ens ho creiem. Bé, Pep, has fet un experiment molt xulo amb diòxid de carboni. Veig que tens més coses a punt. Què ens faràs ara? En farem un altre. Vinga, doncs. En aquest també farem servir el diòxid de carboni sòlid i, a més, farem servir un metall que el tenim aquí. És el magnesi. I el que farem és fer la combustió del magnesi en contacte amb el CO2. Això el que farà és generar l'òxid de magnesi i desprendre una gran quantitat de llum i de calor. És un experiment molt espectacular, molt visual. Ara que tinc el diòxid de carboni en aquesta placa de porcellana, hi afegim una mica de magnesi i per ajudar a encendre-ho, una tira de magnesi. Saps què, Pep? Jo no me'n refio gaire d'això. Me'n vaig a donar un vol, eh? Vaig a escampar la Pep, boira. Que no passa res. No, no, jo me'n vaig. Aquesta tira de magnesi ens farà de metge. Ara només necessito una mica de foc. Aquí estem veient com reacciona aquest magnesi. Amb el CO2, desprenent tanta llum i temperatura que ens ha arribat a trencar la càpsula de porcellana, que realment aguanta temperatures molt i molt altes. Però aquí no ha pogut. Aquí s'ha desprès òxid de magnesi, carboni, ara el veurem aquí de color negre, i és clar, molta temperatura, molta energia en forma de calor i temperatura. Ostres, Pep, ha estat magnífic! Quin experiment més xulo! Ostres, sembla mentida que es puguin fer aquestes coses tan guapes. Llàstima que aquest experiment els nostres amics no el podran fer a casa perquè fa falta magnesi i diòxid de carboni sòlid. I això costa una miqueta de provar. I tant. Doncs fins la setmana que ve, fins amics. Fins la setmana que ve.